del día, que son los asuntos a tratar y debate. En el primer punt, el acta de sessions anteriors. Estem tots d'acord? No hi ha cap intervenció, hi ha una modificació en el nom de la regidora, Montserrat Allà. Pues si no hi ha cap problema, passem a votació. Vots a favor? Molt bé, moltes gràcies. El segon punt de l'ordre del dia, 1.2, modificació de crèdit, transferència entre aplicacions de distintes àrees, expedient d'intervenció número 3.014-2013. És una modificació de les partides de patrimoni i FICAP. Si vol, Maria Regidor, explicar-ho. La comissió és una ampliació d'una partida i passar a altra perquè se regulen les factures. Algun torn d'intervencions? Jo, com en altres ocasions, seguint el mateix criteri, evidentment que és una partida que se passa d'un lloc a un altre. La comissió s'explica perfectament el que era, que hi havia una sèrie de qüestions que no estaven contemplades com a despesa dintre de la fira i ara s'han contemplat. La qual cosa me pareix molt correcte i és una de les qüestions que nosaltres sempre havíem plantejat, que quan n'hi ha una festa o quan hi ha alguna cosa, entren totes les coses en el pressupost que estan dedicades a aquesta festa. Si se fiquen junts, encara que s'han de col·locar en la despesa d'això. I així tindríem més claretat a l'hora de o fer noves inversions o de retallar el que sigui. En aquesta línia nosaltres, per d'alguna forma mantenir la coherència, s'anem abstenint. Perquè d'alguna forma, encara que comprenem el que ha ocorrit, però no estem d'acord en fer contínuament modificacions de crèdit o traspassos d'unes partides a altres. Nosotros haremos una modificación de crédito, un overall de intervención y efectivamente se trata de habilitar el crédito por 1.300 euros para pagar las facturas de exceso de la FAC. Sabemos que es cierto que se produjo un estado de esta partida por bolsa de vinculación jurídica, pero también es cierto que estas facturas, algunas han entrado a posterioridad en diciembre, pero la mayoría de ellas son de junio del 2012, con lo cual entendemos que se podría haber presupuestado la FAC este año para que tuviera un exceso para cubrir esas facturas o bien haber reducido el coste de este año para asumirlas sin tener que tocar tal nombre. De todas formas, también nos preguntamos si es tan fácil modificar el 23.400 euros patrimonio, a lo mejor es que no es tan urgente y se podría dedicar el resto de la partida a servicios sociales, pero bueno, desde luego es solamente una opinión. Lo cierto es que es un exceso de gasto del 2012 de facturas en cajón que luego se tendrán que reconocer y como entendemos que se tendrá que pagar, pues se tiene que pagar a los proveedores, pues lo que vamos a hacer es votar también a abstención para que el equipo de gobierno la pueda aprobar y pagar. Moltes gràcies. Alguna intervenció més? Passem a la votació. Vots a favor de la modificació de crèdit? Abstencions? En contra? A favor els vots de 5 regidors que són Vots a favor? els 5 regidors del Partit Popular. Abstencions? Abstencions del grup d'Esquerra Unida més PSOE. I en contra ha estat el vot de María José, Ambrosio y Luis. Pues 5 vots a favor
expedient de liquidació del pressupost de l'exercici 2012, expedient d'intervenció número 31006-2013, decret d'alcaldia 356, sanció d'aquest expedient del compte de recaudació de l'exercici 2012. Senyora relatora. Sí, passem l'expedient. Bé, es dona compte de la liquidació del pressupost l'exercici 2012. Vaig llegir les magnituds més importants que es posen de manifest en la liquidació del pressupost. Ai, perdó. En primer lloc, el resultat pressupostari. El resultat pressupostari és positiu i dona 3.328.787,68 euros. A continuació, es dona compte del reglament de tesoreria, que també és positiu, tenim un superàvit, i es redueix en 430.333,06. Donant compte d'aquestes magnituds, les més importants que es posen de manifest en la liquidació del pressupost, se donarà compte del decret d'alcaldia on s'aprova aquesta liquidació. Per intervenció. Bueno, jo vaig a dir el que dic sempre. Això, per exemple, és una activitat comptable i s'ha de fer, i jo no fique en dubte la capacitat i el bon fer dels responsables o de funcionaris de l'Ajuntament. El que passa, i també ho he dit en altres ocasions, és que això no ens facilita la comprensió del que veritablement està passant. Perquè, per exemple, i és perquè en el cap de la gent més normal, la forma de funcionament de l'administració, en aquest cas l'administració municipal, no és molt comprensible. S'ha de seguir una sèrie de passos, dels quals no dubte, però el tema és, així si s'han quedat en les dues xifres que hem dit, hem treballat en 3 milions i hem treballat en 400.000 euros. Va resultar que després, mirant d'altres expedients, n'hi ha factures per pagar per valor de 600.000 euros. És que és una altra qüestió comptable, jo ho entenc, és una altra qüestió comptable, però per a que al comú dels mortals, si tens 600.000 euros per pagar, no tens un remanent positiu. I ahir, per exemple, quan parlem dels 3 milions, estem parlant, per exemple, que no fa res, vam aprovar un crèdit de gairebé 4 milions, 3.900.000 euros. Què passa? Que el que eren factures o el que era compte corrent s'ha convertit ara en deute financer. El tema és situar-nos. I això, que jo evidentment no he de dir res en absolut contra el bon treball de la intervenció, de tresoreria, etc., però no situa la realitat. La realitat és que avui en dia, al marge de que pugui haver un remanent positiu de tant, la realitat és que tenim 7 milions i pico de deute financer, tenim 600.000 euros en factures per pagar i tenim encara moltes altres coses, perquè, per exemple, estava pressupostat enguany pagar la compra d'una casa així en el carrer Miguel Hernández, estava pressupostat, no s'ha pogut fer. I aquests diners se deuen, i aquesta casa s'ha de comprar. I també se deuen els diners s'ha signat o està a punt de signar-se un document en els propietaris del poliesportiu, del Solar Caín, que també se deuen diners. O sigui, la situació, si nosaltres ens quedem en la xifra de que tenim un remanent positiu de 400.000 euros, estem venduts. La situació és l'altra. Això, ja t'he dit, és un exercici fiscal, és un exercici comptable i s'ha de fer així. Però la realitat és la que comentem. I així, saber la realitat o tindre ben clara quina és la realitat és la que ens pot ajudar a eixir d'ella, si és que podrem. Sí, bueno, como es una experiencia solamente de relación de cuentas, pues no estamos muy enterados, pero sí que queríamos remarcar cuatro puntos o 4 cosas
que componen un expediente. Una, que efectivamente hay un remanente de tesorería positivo de 460.000 euros, de lo cual nos alegramos, el Grupo Socialista, pero que el préstamo que se contrató para amortizar a 10 años, que hablaba hace un momento Manolo del Decreto Ley 4/2012, pues que influye en este resultado favorable, con exceso de ingresos y que por tanto repercute en este remanente. Que lo tengamos siempre presente porque no nos confiemos en que este año pueda salir igual si este año no tenemos que pedir un préstamo. Dos, que la dotación de dudoso cobro que hemos visto ya lleva años haciéndose y este año también se está dotando de forma bastante elevada, sobre todo desde que, preveyendo el posible despacho de alguno de esos objetivos por nuestro recaudador municipal, ¿vale? Con todo este proceso. Pero creemos que ya es el momento de llegar un poquito más allá. Y como dice la intervención, eso que está agarrado de dudoso cobro, que seamos capaces de abrir los expedientes oportunos y que efectivamente lo depuremos. Un expediente de prescripción y que se eliminen ya esos recibos, porque no hará falta dotarlos en el futuro de dudoso cobro, sino simplemente ya eliminarlos porque no los vamos a cobrar. Entonces creo que ya ha llegado ese momento. Luego sí que es cierto que existen facturas en el cajón, alrededor de 400.000, no llega, pero que las mismas lo que solicitamos es que cuanto antes se tramiten, igual que hemos hecho la modificación en el punto 2, antes para poder tramitar algunas, pues que sigamos en esa línea. Y cuarto, donde sí que queremos opinar, pero eso vendrá pleno, porque entendemos que es una decisión plenaria, es en el destino que se le dé a ese remanente positivo, que se puede dar varios destinos según también lo que nos permita el Ministerio. Pero bueno, en ese debate estaremos, pues supongo que en el próximo pleno, cuando se tenga que decidir a qué se destinan esos 460.000 euros. Gracias. Bueno, només no com veure des de l'ARCOM no hi ha que fer ninguna votació, en qualsevol cas aclarir alguns conceptes. Manolo, havies dit que la tenien que comprar la casa de Miguel Hernández. Són dos cases i això no és una compraventa, és una expropiació que ve ja de fa molt temps, perquè tots sabem de la necessitat que tenim de tornar a obrir, d'obrir ja d'una vegada el carrer del Mercat, això ja ve de fa molts anys, i s'ha realitat i s'ha necessitat, i com tu me dius, van ser els mateixos propietaris que després ja de molts anys van instar l'Ajuntament a executar aquesta expropiació forçosa i sí que s'ha pagat ja una quarta part d'aquesta valor d'expropiació a cada un dels propietaris. Quant als terrenys del polideportiu, com tu has dit, estem prenent una reunió amb els advocats per acabar d'ultimar els detalls del calendari de pagament i sí que estaven consignats i s'invertirà de 200.000 euros en el pressupost. No sabem tampoc a Salto el Mata. I en acabant, referent la proposta del Partit Socialista de mejorar els ingressos de dudoso cobro, sobretot perquè hi ha alguns que dataven fins i tot del 2002, en l'informe i és a replegar la solicitud. Moltes gràcies. Passem al segon punt de l'ordre del dia. Dació de comptes dels inconvenients subscrits per la intervenció municipal durant l'exercici 2012. ¿Alguna intervenció? Sí. Bueno, pues los reparos exactamente lo mismo. Están por empezados, pero sí dos consideraciones. Hay algunos reparos, ya lo hicimos también cuando se presentaron los reparos del 2011, ¿vale? Hicimos ningún comentario. Hay algunos que son de difícil solución, pero otros son de fácil solución. Por ejemplo, los que tienen que ver con facturas que no han tenido contrato, pues que se intenten realizar, porque creo que eso es fácil de evitar ese reparo. Y luego simplemente el que se haga un concurso X en el Ayuntamiento de Beretuse, se otorguen unos premios y que esté reparado el pago de esos premios porque las bases no se hayan aprobado y el órgano que corresponda, pues también creo que es de fácil solución. Entonces, pues instar a ese todo el gobierno que eso lo subsane, porque no haría falta todos los reparos. En cualquier caso, el reparo concreto que hablas es de unos premios para jóvenes estudiantes de Socorro y eso venía ya de anterior, venía de 2011 y entonces, claro, el caso lo pondrán y sobre todo las madres nos dijeron, ¿se dejaron los chiquillos o cómo quedamos? Como tú bien dices, normalmente cualquier beca, cualquier concurso siempre se trata con Junta de Gobierno las bases, pero esto venía ya un poco de la anterior legislatura y bueno, nos vimos sobre todo por la sensibilidad de que son niños, pues pagarles la correspondiente beca. En concreto fueron a 2 niños, dos chavales del instituto, de 250 euros cada uno. ¿Vale? En cuanto al tema de los contratos, sí que se está trabajando ya sobre ello.
Sí que es verdad, como bien dices, que hay un gran número de repartos que se refieren a los contratos. Algunos simplemente por la teoría del enriquecimiento justo, pues directamente acudimos al pago y ya está. Y otros por la necesidad de prestación, porque por ejemplo, también como ahora mismo hemos adquirido el contrato de BNSMU, pues por ejemplo se tercera uno de esos reparos que venía con el concepto prorrogado, pero también tenemos la necesidad de limpieza, es una necesidad básica para el pueblo, como otras áreas, no la recogida de basura, y entonces... Pero sí, efectivamente, hay contratos que simplemente se han vencido y hasta que sale nuevo, eso está clave, pero me refiero, no hagamos nuevos que tengan reparos, que es lo que yo he visto, ¿vale? Entonces no especifico en ningún contrato en concreto, pero sí vayamos mejorando eso, es la propuesta. Digo que desde el técnico industrial está trabajando en varios POs, ¿vale? Pasamos al siguiente punto de orden del día. Bueno, y vamos a pasar al castellano. Donar compte de la remisión a la sindicatura de compte dels inconvenients del segon semestre d'exercici 2012. Senyora directora. Bueno, el 14 de desembre de 2012 vam rebre un requeriment de la sindicatura de comptes de la Comunitat Valenciana, no nosaltres, sinó tots els ajuntaments, on es requereix que s'envien a la sindicatura els recaros que la intervenció ha formulat durant el segon semestre de 2012. Entonces, en el punt anterior hem donat compte dels informes de la intervenció municipal i ara simplement és donar compte al plenari de que els informes al segon semestre s'han revès a la sindicatura per requeriment d'aquesta obra. És simplement això, donar compte d'aquesta comunitat. ¿Algunas intervencions? Passem al segon punt de l'ordre del dia, donar compte de la informació complementària trimestral enviada al Ministeri d'Hisenda i Administracions Públiques sobre el compliment del pla d'ajust del 30 de març de 2012, expedient 3102-2013. Tots sou sabedors que el 30 de març de 2012 es va aprovar per el plenari un pla d'ajust que tenia com a objectiu desenvolupar uns estats d'execució d'ingressos i de gastos que garantissaren el poder tornar el préstec que es va treure per al pagament de proveïdors. Doncs bé, arrel d'aquest expedient, el Ministeri demana que trimestralment els ajuntaments d'aquestes característiques informen al Ministeri sobre el seguiment del pla. Entonces, ara es dona compte al plenari de l'informe de la Intervenció Municipal on s'analitza el seguiment d'aquest pla d'ajustes relatiu a la previsió de liquidació del 2012 quan es va enviar encara no s'havia tancat l'exercici. I simplement es dona compte d'aquest expedient. ¿Algun torn d'intervencions? Bueno, pues yo un poco en la línea que hemos hablado antes de la liquidación del presupuesto, también queríamos hablar del plan de ajuste, porque efectivamente se cumple, arrojamos algo positivo, pero también tenemos que volver a remarcar, como dicen los informes que acompañan el plan de ajuste, que este saldo positivo del plan de ajuste también es debido o influido por aquel préstamo que se contrató. ¿Vale? Es más, la intervención municipal nos apunta que si dicho préstamo no se hubiera realizado, la desviación sería negativa de un 10,3%, es decir, estaríamos incumpliendo el plan, por lo cual creo que es donde hay que poner el viso de alerta. Por ello, nuestro grupo lo que queríamos era pues, que prestáramos una especial atención a aquellos indicadores de las medidas que se aprobaron y que efectivamente han sufrido una desviación, positiva o negativa, ¿no?
Por ejemplo, la recaudación. La recaudación se pretendía una serie de medidas de ello y ha sido un 24% menos de lo que habíamos planificado. No se han firmado los convenios con la agencia tributaria que se plasmaron en el plan de ajuste y eso da ese resultado. La tasa deportiva, sin embargo, sí se ha implementado conforme se marcó en ese plan y, de hecho, ha dado un resultado positivo superando lo previsto. Otra cosa es lo que piensen las escuelas deportivas municipales, que son las que lo pagan, pero el número sobre el papel, desde luego, se ha implementado y por encima de lo que se esperaba. Y en gasto, sin embargo, pues se ha visto incrementado, pero contrario al plan que había. Es decir, principalmente en gastos de personal, aunque se mejore, esto también hay que decirlo, respecto al 2011, todavía no se llega al objetivo que se marcó del plan. Por lo tanto, y poniendo el acento en todo aquello que no se está cumpliendo y que en 2013 no habrá ese préstamo, lo vuelvo a insistir, pues nosotros lo que remarcamos el equipo de gobierno es también a que realice esos ajustes necesarios para que se cumpla el plan, porque desde luego no nos gustaría, si ya tenemos ahí pendiente una reforma de la administración local en la que la Diputación puede entrar a gestionar aquellos aspectos del municipio que den, digamos, unas evaluaciones en negativo, pues a que encima nos buscamos el plan de ajuste y también sea el Ministerio que tenga que venir a modificar o cambiar evidentemente, entonces que se tenga en cuenta. Pasamos al punt de l'ordre del dia. És un compte de la informació complementària trimestral enviada al Ministeri d'Hisenda de Administracions Públiques, però en aquest cas relativa a l'exercici del primer trimestre del 2013. L'anterior era l'exercici complet del 2012. L'explicació de tenedora és la mateixa, simplement que se refereix a altre espai de temps i la documentació enviada ja no és el mateix punt. Alguna intervenció? Passem al segon punt del dia, que és l'informe de tesoreria en compliment de la llei 15/2010 del tercer trimestre i del quart trimestre. La ley 15/2010 de juliol, que va modificar la ley de velocitat, imposa als ajuntaments l'obligació d'informar trimestralment al Ministeri sobre les obligacions que estan pendents de pago, els plazos que s'estan pagant i els plazos que les factures que es tramiten al Ajuntament. Entonces, simplement, en este expedient es donar compte dels informes trimestrals que portàvem en el cas. En concret, es donar compte de l'informe del trimestre 2012 i del quart trimestre. I, bueno, simplement es posa de manifest els períodes de pago i poc més. És una informació més que tenim que subministrar al Ministeri de la Hisenda de Compte. Altres intervencions? Simplement remarcar que d'alguna manera la llei el que fa és per garantir el cobro de les factures per banda dels proveïdors de les administracions locals, el que ha fet és anar reduint cada vegada més el plaç de pagament de les factures per a que d'alguna manera no siga el proveïdor el que pagui la mala gestió de les corporacions i en aquest cas, com ara mateixa, estem parlant d'obligacions que incomplien un plaç de 50 dies quan les que estan entrant a la mateixa, les factures que entren a la mateixa en l'Ajuntament, el plaç per a incomplir el plaç com a ciutat decidien 30 dies. Aquesta és l'única diferència que n'hi ha i ara mateixa acabarem l'any 2012 en un total de 460 obligacions que incompleixen el plaç de morositat i simplement una comparativa en la mateixa data de 2010 en teníem 1.028 obligacions pendents de pago que incomplien el plaç de morositat. A veure, el segon punt de l'ordre del dia, conveni per als fons socials de vivendes per afectar els desnonaments. Conveni firmat se proposa l'adhesió de l'Ajuntament de Benetússer al conveni de la Federació Espanyola de Municipis i Províncies, el Ministeri d'Economia i Competitivitat, el Ministeri de Sanitat, Servicis Socials i Igualtat, el Ministeri de Foment de Banc d'Espanya, Entitats Financeres i Plataforma del Tercer Sector,
i estem d'acord que se firme este protocol i d'això, que és d'alguna forma ajudar a les famílies que estan en una situació de desnonament, que s'han llevat per problemes hipotecaris o el que sigui a la seva vivenda, i ajudar en un protocol de bones pràctiques, de bona voluntat, de plans i tal. Bueno, així, nosaltres, en principi, tot el que vaig en aquesta línia, doncs nosaltres estem per recolzar-lo. Ara, també he de dir que ens pareix completament insuficient. D'entrada, sí, a Benetússer hi hauria 2 vivendes que estan recollides en aquest cas. I així hi ha molta més problemàtica d'això. A més, quan ara fa 4 dies, en el Parlament espanyol estava una llei d'iniciativa popular que va recollir més de 1.500.000 firmes per poder-se dur a càrrec, i aquesta llei ha estat totalment desvirtuada, en la qual cosa, evidentment, nosaltres estem, això suma, això ajuda, però això és completament insuficient. El que se demanava era l'aprovació d'aquesta llei, una llei que recollirà el tema de la dació en pagament, de deixar lliure a la persona si torna a les claus, de deixar lliure perquè pugui organitzar la seva vida. I aquesta llei que esperaven i que pensaven que anava a tindre els seus fruits i que anava a regular i a millorar les condicions d'aquestes famílies, que fins i tot el Parlament, la Judicatura Europea ha denunciat com a unes lleis les hipotecàries espanyoles completament injustes, esperaven que això ho pogués resoldre. I, desgraciadament, el Partit Popular, en el Congrés dels Diputats, ha igualit totalment aquesta llei i l'ha deixat gairebé com estava. En aquesta línia, nosaltres assumim això, però el que voldríem és que s'aclarira o que se legislara i se retirara del servei una llei que és del segle passat. Del segle passat no, perdó, de l'anterior, del segle XIX. Estem basant-nos en aquesta llei. I, evidentment, ahí és on hauríem de fer força. El tema d'aquestes 2 vivendes així a Benetússer, o de 4 en Albal, o de no sé què, això no resol veritablement el problema. És una cosa més, i en aquesta línia nosaltres la recolzem. Però que veritablement resol el problema és una llei justa i una llei que tinga en compte les circumstàncies en les que estem passant actualment. Gràcies. Sí, bueno, nosotros, ciñéndonos al punto, porque el tema de los desahucios es muy amplio, pero efectivamente podríamos debatir. Estamos a favor de la adhesión con el convenio, si son 2 viviendas con 2 entidades bancarias, pues buenas son, como Fondo Social de Vivienda para Benetússer. Si bien lo que le proponemos a la alcaldía, así como se lo dijimos también en la comisión, es el compromiso de que va a intentar negociar pues, con las 2 entidades bancarias que tienen estas 2 viviendas, para que ese alquiler social sea realmente social para la ciudadanía de Benetússer, porque el Ministerio pone el baremo entre 150 y 400 euros con el límite del 30% de la renta, pero consideramos que si pudieran ser a 90 euros o a 50, pues mejor que a 150, y que no sea Benetússer en el caso de que los alquileres sociales estos sean menos de 400 euros. Entonces ahí nuestro voto va a ser a favor independientemente, pero sí que nos gustaría pues, que la máxima representación de este ayuntamiento sea la que vaya a negociar con esas entidades bancarias y solucionen que estas viviendas pues, sean así. Igual que cualquier otra medida que pueda ir pues, en favor de buscar un verdadero parque de viviendas sociales en Benetússer o cualquier otra medida de mediación hipotecaria. Recogemos la propuesta, por supuesto. En cualquier caso, tal como dice el portavoz de Izquierda Unida, sí que es cierto que es una medida a obvio y a todos los ojos insuficiente, pero no deja de ser una medida más. De alguna manera, pues, la alcaldía del compromiso a ir a hablar con las entidades bancarias, en este caso sobre las 2 viviendas puestas a disposición, y de alguna manera recordarles esa posibilidad que el marco del convenio les ofrece para ampliar ese stock de viviendas puestas a disposición de las personas desahuciadas. Y bueno, pues marcar también que una de las cosas positivas que tiene el convenio es que los propios gastos del inmueble, incluyendo los productos y obras de reparación, por el gasto del propietario y no del inquilino en este caso, y bueno, y que la duración del contrato pues, es de 2 años, prorrogable otros tantos, con lo cual creemos que en principio es una adhesión a un convenio, y la también lo que estamos todos de acuerdo, porque como bien he dicho son medidas insuficientes, pero que bueno, que cualquier medida es bien recogida.
En ese caso, pasamos a votación. ¿Votos a favor de la adhesión? Unanimidad, ¿no? Bueno, lógicamente que en la comisión informativa estas últimas apreciaciones se comentaron como una enmienda. Finalmente, esto no se aprueba como una enmienda, sino como una solicitud de aclarar esta. Una solicitud directa, no tanto como una enmienda. Eso es para realizar porque no es una moción, es un convenio y solo podemos adherir. Pasamos al siguiente punto del día, que es la ratificación del decreto 284-2013, millora de Claveguera, Calçais y Boreres en els carrers Professional Socors y Lope de Vega a continuación del FEPOR de 2012. Este expedient l'únic que fa és ratificar l'execució de la subvenció que ens ve Diputació per arreglar d'alguna manera totes les calçades del poble i simplement aplicar la baixada de l'empresa que se va concedir l'obra. ¿Alguna intervenció? Yo sí que quisiera intervenir y, a ver, y si no hace falta que no conste en acta, lo digo por no perjudicar nada, pero la verdad es que cuando llegó este punto a la Comisión de Urbanismo, lo que nos explicó es que era continuación de la obra que había ido ejecutándose antes, son 29.000 euros de las bajas de una obra que se pueden aplicar a más cosas. Y efectivamente se van a aplicar a más cosas, entonces yo creo que la ciudadanía debe saber a qué se va a aplicar. Se va a aplicar a reformar la plaza del Rachoval, adecuar el parking que hay en el solar de Francisco Racho y Cajal y adecuar la accesibilidad de las paradas de autobús que faltan en Camino y que además es una propuesta que se llevó por el Foro de Participación Ciudadana, por la Comisión de Accesibilidad y Movilidad a la Ayuntamiento de Tucson en octubre del 2012, con lo cual creo que, como mínimo había que decirlo, si no queréis que no conste en acta para que no interrumpa el camino de la subvención, pero por lo menos decirlo. Y siendo así, por supuesto, nuestro grupo la va a votar no. Moltes gràcies per l'aclaració. Vots a favor? Unanimidad. Molt bé, per unanimitat queda aprovat el punt. Passem al següent punt de l'ordre del dia, aprovació definitiva de la modificació puntual del Pla General d'Ordenació Urbana. Esta modificació va ser ja aprovada en el passat ple, el 3 de gener. Era una modificació provisional que se referia sobretot a la possibilitat d'instal·lar un tanatori al terme municipal de Benetússer o bé de la distància mínima que tenia que marcar de 25 metres respecte d'activitats similars d'una activitat a l'altra en la mateixa localitat. Ha passat en l'informe dictamen favorable per l'altra sessió plenària, ha passat el període d'expressió pública que ara se porta a través de la ple més que res per la ratificació definitiva. ¿Algún torno de intervencions? Nosotros en la aprobación inicial votamos en contra y nos vamos a mantener el voto en contra en esta aprobación definitiva porque efectivamente es el mismo planteamiento. En su día hablábamos de la distancia entre bares y demás y hablábamos del tema del tanatorio. El tema del tanatorio entonces ya dijimos que no lo veíamos claro, sobre todo porque en la comisión se nos había dado una explicación sobre la ubicación de ese posible tanatorio en su día y el técnico municipal nos había dado otra. Hoy al revisar el expediente, lo que parece que sí que se aprobó inicialmente, que ha estado puesto al público, es lo que nosotros dijimos, o sea, lo que decía el técnico, y esa ampliación del cementerio no es en la zona de enfrente. Pero, sinceramente, como no vemos todavía claro el tema, vamos a mantener el voto en contra. Nosaltres anem a votar a favor, entre altres qüestions, perquè ahir, en aquests moments, n'hi ha un buit legal. En el Pla General d'Ordenació Urbana no se diu res al respecte. I llavors, si un particular, si una persona demanara ubicar un tanatori en qualsevol altre lloc del poble, en qualsevol carrera o tal, no tindríem més remei, si no podem caure en prevaricació, que donar-li, perquè no n'hi ha res regulat. I en aquesta línia a nosaltres ens pareix bé que després s'aclarisca on va o tal, però com abans millor no siga, perquè evidentment, i això ho sopesàvem tots i tots estàvem a favor, no és un pla de bon gust tindre un tanatori en això. I de fet, per exemple, al Fafar se l'ha col·locat proper al seu cementeri, o Massanassa té tal, o Cacarroja també té fora del casc urbà. I en aquesta línia nosaltres sí que estem pel que s'ha plantejat
I el que se planteja era fer una modificació al pla general per tal que ninguna persona poguera demanar-ho acollint-se al dret que té i com no hi ha res legislat al respecte, poder ficar-lo en un lloc o en un altre. I aquesta línia sí que votarem a favor. Molt bé, passem a torn de votacions. Vots a favor? En contra? Molt bé, doncs queda aprovat. Vots a favor han sigut Partit Popular, CDL i Esquerra Unida, i en contra el PSOE. Gràcies. Queda aprovat. El segon punt de l'ordre del dia, donar compte del decret 185/2013 de 15 de febrer de 2013. Alguna intervenció? I donar compte del decret 205/2013, data 21 de febrer. Alguna intervenció? El següent punt és donar compte de l'escrit de la defensora del poble del registre d'entrada 1318/2013 de 5 de març. És la contestació de la defensora del poble a nivell nacional a una moció que se va presentar en el seu dia, que va ser aprovada per aquest plenari, i ens ha arribat la contestació. Era una moció sobre el tema de les pensions i les jubilacions, i ens ha arribat la contestació, diguem-nos, d'una manera negativa, i donant a conèixer que hi ha més sol·licituds d'altres poblacions, però que venen. En concret diu que, por tanto, y de acuerdo con la Junta de Coordinación y Régimen Interior, no he considerado procedente en el presente caso hacer uso, en este caso, de la legitimación para interponer el recurso de inconstitucionalidad, que es lo que se reclamaba en la moción, y no obstante, con esta misma fecha dirigir una recomendación a la Ministra de Empleo y Seguridad Social para que el Gobierno de la Nación asuma el compromiso de compensar la pérdida de capacidad adquisitiva que vienen sufriendo las pensiones públicas, en cuanto se recupere el equilibrio de las cuentas de la Seguridad Social, no resulte necesario acudir al fondo de reserva. Era donar compte al plenari. ¿Alguna intervenció? Nosaltres, evidentment, com que van ser els que van presentar la moció, després se va aprovar per una majoria així en el ple, d'alguna forma aquesta moció anava en la línia de que no se pogueren retallar o que no se pogueren, fins ara hi havia un pacte que estava dintre dels pactes de Toledo, els quals les pensions se revaloritzaven segons l'IPC cada any. Ha hagut una sèrie que s'ha retallat o no s'ha augmentat, i nosaltres el que volíem és que la defensora del poble presentara un d'això d'inconstitucionalitat. Desgraciadament, per el que acaba de llegir, o que s'ha llegit això, en el sentit que en el futur se puga recompensar als jubilats i als pensionistes els diners que en aquests anys se'ls ha retallat, pareix que no se va en la línia, al contrari. Avui en dia s'està plantejant la possibilitat de renegociar el pacte de Toledo, d'acabar en l'augment automàtic de l'IPC i de buscar unes altres qüestions. O sigui que no se va en la línia que nosaltres plantejàvem, o que fins i tot la defensora del poble ha manifestat, en el sentit que quan estiguem en una altra situació milloraran les pensions. Se va en l'altra línia, desgraciadament. Se va en la línia de retallar, de demanar més anys de cotització a la Seguretat Social per a poder cobrar una pensió contributiva. Se va en la línia d'augmentar els anys per al càlcul de les pensions. I desgraciadament ahir tindrem que tornar a presentar mocions a la defensora del poble o a qui faci falta o a l'Ajuntament per a que s'envie, per a que no se vagi en aquesta línia, en la línia de retallar més als que menys tenen. I això és el que s'està plantejant, que si no és demà i serà la setmana que ve del Congrés dels Diputats.